Ho estem a Cocentaina per a recórrer alguns dels llavadors que podem veure tant dins del poble com a les seues pedanies. I este, que esteu veient, és el de la pedania de Penella. I és una mostra del que veurem avui al reportatge. Història i tradició de la veu dels seus veïns, així, en terra viva. Hola, Francesc, bon Hola, dia. Bon dia, com estàs? Molt bé, encantada d'estar ací al seu poble, a Cocentaina, que anem a descobrir els llavadors que podem visitar. I este és el del Pla de la Font, que està situat a la este plaça. Este és el més interessant, sí, és el general del poble, el manantial d'ell mateixa. L'àvia no està pensat per a llavadors, sinó està pensat per a regar. I era de l'època medieval i ja funcionava la sèquia. Allà estava en un lletrero que posava la roba blanca. Després venia així a meitat i posava roba de color i així baix de tot, l'última era la roba de malalts. I d'ahí se n'anava l'auia ja a regar les hortes. No ves que eres inútil al meu voltant i miradetes desconegudes pel meu carrer. Pues estem en el barri de Fraga i trobem així un safareig que correspon a un dels ramals d'aigua que regava l'horta de Fraga. Francesc, vaig a saludar a les dones, que això és una imatge preciosa. Vaig a parlar amb elles. Quina gràcia. Hola a totes. Hola, bon dia. Hola, hola. Bon dia. Com estem? Mira, ella i jo totes les setmanes encontrem així. I quants anys té vostè? Quants anys? Quants anys? 94. 94. I ve tots els dies a llevar? Jo, clar, aquella ara, mira. El DNI, molt bé, molt bé. Jo no vull llevar bona, jo en faig el sabor. Ma mare era roscadera i llevava 14 cabassos a cada setmana. I el meu germà i jo es tornàvem. Ma mare em posava un cabasset al cap i el meu germà un poalet. I la tornàvem tot a banyar. Jo venia a 3 anys, em posava la cadireta i així no plegava. Sí. I des dels 3 anys està ara sense parar. Venies amb ta mare i tot. Amb ma mare i a soles. I aquesta aigua és de naixement. Aquesta nau és de naixement. En l'estiu està fresca i en l'hivern calenta. I què vos agrada vindre ací? Jo crec que ajuntar-se pues a xerrar, és que això xerrem. Mira, jo m'he ensenyat a fer sabor. S'ensenyem a fer dinars. I xerrem i es veiem. Sí. Això és com una família. Miro per la finestra i la boira marxa. Sembla que torna el temps de molta calor. Jo llevava 8 cabassos de roba. Tu ves de deixar ahí. Sí. I anàvem pujant conforme anàvem al cabassos. Sí. I jo, pues, anava a tornar els cabassos aixuts. Estem retratades ahí les tres llevant. Que bonic que sigueu. Gràcies. Francesc, moltes gràcies a vostè també. Me'n vaig a veure més coses. Adéu. A més dels dos llavadors que acabem de veure que estan dins del poble, cadascuna de les quatre pedanies que té Cocentaina té un llavador. I per això nosaltres ens hem vingut a una d'elles, a la de Penella, per a que ens el mostren. Anem, que ens espera Rosa. Aquell paisatge que buscàvem i un pèl com a Mairamburg. Hola, Rosa, bon Hola, dia. Hola, bon dia. Vostè s'ha criat ací, sí, en jo, un mas. Sí, jo, en un mas, ahir a la part de baix hi ha un mas gran, que és gran, que es diu el Mas de Cister. I este llavador que veiem ací, que és de tota la vida... De tota la vida. Està ahí el naixement de l'aigua. Sí, el naixement de l'aigua. Ahir, quan ploïa, així amb més plers, xorros, i per darrere naixia també. Ahir se'n va a una bassa grandota que hi ha ahir baix, ahir mateixa, i d'ahir ja regaven els regants. Lloc d'encontre, de contar-se coses... Claro. Pues mira, fulano, això, o aquell se'ls casa, o aquell s'ha casat, o han tingut un xiquet, i moltes voltes divertició per a nosaltres. Els diumenges pues, diem, ah, pues anem a berenar a la font, pues anem, s'engendaven totes les xicones que n'hi havien. Ningú vos tens sa mare i tot així, no? Sí, una foto que està ma mare, un germà que tinc més xicotet que jo, que el té ma mare al braç i ma abuela. Moltes gràcies per haver-nos-ho contat tot. No hi ha de què. No saps quant de temps pot passar.